Hola a tots, benvinguts aquí a Jai Mates. Seguim amb equacions logarítmiques, aquest és el tercer vídeo. Aquí veureu que utilitzarem, en principi, no només la definició de logaritmes, sinó també les seves propietats. Repasseu vídeos de logaritmes, de capítol de logaritmes, que hi ha totes les propietats amb molts exemples. Però així, molt ràpid, per recordar, només la definició de logaritme, logaritme en base a de b igual a c, això volia dir que a elevat al resultat ha de ser igual a l'argument. Val? Aquesta és la definició de logaritme. I les propietats, recordeu, que eren tres super bàsiques, super fàcils. Logaritme de a per b era igual a logaritme de a més logaritme de b. Recordeu que us vaig dir que heu d'aprendre a passar d'aquí a aquí, però també heu de ser capaços de que si veieu una suma de logaritmes amb la mateixa base, que es podeu expressar d'aquesta manera. Es fa servir molt. Igual, el logaritme de a partit per b, perdoneu, és igual a logaritme de a menys logaritme de b, i la darrera, logaritme de a elevat a b equivalia a baixar l'exponent i multiplicar pel logaritme de a. Sí? Les tres propietats bàsiques. I és bàsicament el que farem servir aquí. Sí? Comencem. Mireu, el primer podríem fer de dues maneres. Fixeu-vos. Fent servir la definició de logaritme. Si aquest 2 el passo aquí dividint, tinc que el logaritme neperià de x ha de ser igual a 1 mig. Sí? La qual cosa vol dir que el logaritme neperià què és? Base e elevat a 1 mig és igual a x. Ostres, doncs ja tinc el resultat. X és igual a arrel de e. Arrel quadrada, sí? Bé. Això, molt fàcil, no? Jo crec que és molt fàcil. Per tant, aquí tenim un resultat. El fiquem aquí i si podem escriure x igual a arrel de e. Que de nou, si ho comprovem, el logaritme neperià d'arrel de e, arrel de e és un número, és 2 i pico, arrel de 2 i pico és un número positiu, no hi ha cap problema. De quina altra manera el podríem haver fet? Aprofitant les propietats dels logaritmes. L'última, justament l'última. Com? Heu de ser capaços de veure que si aquí tinc un número multiplicant el logaritme, jo puc escriure això d'aquesta manera. Logaritme neperià de x al quadrat, per tant, aquest número l'he pujat aquí, i l'he col·locat com a exponent. He fet la darrera propietat, però a l'inrevés, ho veieu? Aquest número que està multiplicant l'he pujat com a exponent de l'argument, de l'A. Molt bé, i llavors això tinc que ha de ser igual a 1. I ara, per la definició de logaritme, jo sé que e elevat a 1 ha de ser igual a x al quadrat. Per allà la x, què faig? Arrel quadrada, no? A banda i banda, arrel de e elevat a 1, que és e, és igual a x. El mateix resultat, sí? Per tant, una miqueta d'hàbils, dominar les propietats, la definició de logaritme i anar jugant. No té molta més complicació. Anem a fer els altres dos, perdoneu. Aquí tenim dos logaritmes amb la mateixa base, que s'estan restant. Per tant, jo això ja sé que puc escriure-ho, seria aquesta propietat d'aquí, puc escriure-ho d'aquesta manera. Per tant, això és logaritme de x al quadrat partit per x, i aquí tu que m'estorba, puc passar a l'altra banda, sí?
2 menys 1, doncs això ha de ser igual a 1. Bueno, bastant fàcil, no? Aquest x al quadrat partit per x, puc simplificar un dels x, no? I em dona, doncs, que logaritme de x és igual a 1. Ostres, molt i molt fàcil, Sí? Aquí podríem fer-ho directament, no? Dir 10 elevat a 1 ha de ser igual a x, d'on la x és igual a 10. Val? Molt fàcil, sí? O tots, ja també hauríeu de recordar que els logaritmes en base a 10, val? Això no ho he posat aquí, però quan vam fer logaritmes ho vam dir, són molt fàcils. Per què? Logaritme en base a 10 de x igual a 1, això sé que és 10, el logaritme igual a 2 sé que és 100, val? Logaritme de x en base a 10 igual a 3 sé que és 1000. És molt fàcil, i és molt evident. Per què? Perquè això què vol dir? Això vol dir que 10, la base elevat a 3, el resultat ha de ser igual a x. 10 elevat a 3, 1000. 10 elevat a 2, 100. 10 elevat a 1, 10. Molt senzill. Per tant, d'entrada, aquí ja hauríeu de veure que això és 10, però si no veieu, doncs això és la base elevat al resultat ha de ser igual a l'argument. X igual a 10. Molt i molt fàcil, Fiquem aquí al costat. X igual a 10. I aquí era x igual a arrel de E. I anem a fer el darrer, igual de fàcil, aplicant propietats. Aquí què tinc? Aquí tinc la suma de dos logaritmes de la mateixa base, no? És aquesta d'aquí. La suma de dos logaritmes de la mateixa base és igual al logaritme del producte dels arguments. Per tant, aquí, com seria això? Logaritme de x més 3 per x. Aquest logaritme ha de ser igual a 1. Bueno, podem fer diferents coses, però jo el que faria directament és, jo sé que 10 elevat a 1 ha de ser igual a això, a x per x més 3. Estem d'acord, no? Aquest logaritme és de tot això, L'argument ara és aquest producte. El producte d'arguments, sí? I per definició de logaritme, la base elevat al resultat ha de ser l'argument. Pam! Ja està, molt fàcil. Una equació de segon grau, facileta, facileta, va. Operem aquí, x per x, x al quadrat, més 3x, menys 10, si passo a aquesta banda, igual a 0. Equació de segon grau, normal i corrent. Apliquem la fórmula general de les equacions de segon grau i això ho solucionem en un momentet. X és igual a menys b, menys 3, més menys, a la quadrada de b al quadrat, que serà 9, menys 4 per a per c, 4 per menys 10 són menys 40, menys 40, perdoneu-me, a dividit per 2a, que són 2. Per tant, menys 3, més menys, arrel de 49, que són 7, per tant, partit per 2. I d'aquí obtindré dos resultats. Menys 3, menys 7, són menys 10, partit per 2 igual a menys 5, i menys 3 més 7 són més 4, partit per 2 igual a 2. Dos resultats. I com sempre els hem de comprovar. Aquí abans no ho hem fet, no? Molt malament. Fem aquí un momentet. 10. Logaritme de 100 és positiu, cap problema. Logaritme de 10 és positiu, cap problema. No hi havia cap problema. Però sempre s'han de comprovar, obligatori.
Mirem aquí, veurem què passa. El menys 5, vaig a provar aquí. Logaritme de menys 5 més 3, ostres. Logaritme de menys 5 més 3 em dona un logaritme negatiu, que no pot ser. Per tant, el menys 5, perdoneu, és un resultat que hem de descartar. No hi ha logaritmes d'argument 0 o negatiu. No, l'argument sempre ha de ser més gran que 0. Important, I el 2, a veure si funciona. 2 més 3, 5, logaritme de 5 és positiu, cap problema. Logaritme de 2 és positiu, cap problema. Per tant, el 2 seria una solució vàlida. Sí? M'ho seguit bé? Va, anem a fer un parell més i ja deixarem les equacions logarítmiques. Aquí ja hem atès.